Vols saber què estic fent aquí? Queda't fins al final. Hem baixat a Barcelona a fer-nos un estudi biomecànic amb BioBikeFit. Ens canviem, ens posem les botes i posem la bici al lloc per començar l'estudi. Agafem les mides d'entre cuix, alçada i amplada d'ombros i també les mides de la bici amb un palpador. Fem un primer estudi de com pedalem i ho analitzem amb el programa. Retoquem les cales i les deixem les dos iguals i al lloc on toca. Ja només amb això ja he notat bastanta millora. Corregim l'altura del sillín, manetes i les posem un pèl més cap a fora i a la mateixa mida. També compartim amb l'Oriol alguns dubtes que tenim i com corregir algunes postures. Anar més aerodinàmic o més agressiu, per exemple. També hem mirat la pressió que fem sobre el seient amb una badana especial. Amb uns sensors hem pogut estudiar el pedaleig i millorar-lo per anar més còmodes i anar a la postura que toca. Així evitarem lesions a llarg plaç i molèsties. I ja per acabar amb el programa hem comparat l'abans i el després i la veritat és que he notat bastants canvis. Deixeu-me comentaris què us ha semblat i si teniu qualsevol dubte us el respondrem a comentaris o en vídeo.